La màquina segelladora automàtica de llaunes de nitrogen és adequada per a tot tipus de llauna d'obertura rodona, llaunes d'alumini i llaunes de plàstic. Els rodets de costura i el portabroca són processats mitjançant acer trocalat CR12, que és resistent i d'alta estanquitat. Control i operació automatitzats per millorar l'eficiència de producció i estalviar costos laborals. El cos de la llauna no gira durant el procés de segellat, que és segur i estable. És l'equip d'embalatge ideal per a la indústria alimentària.